està entrant aquí a la plaça en categoria Aleví i des de Lleida és la colla Escarlata. Els dimoniets que són els més petits que ens acompanyen des de la ciutat de Lleida. La faixa de color groc, un fort aplaudiment per aquesta figura que ens estan fent, és la colla Dimoniets de Lleida, categoria infantil. I continuant també amb els més petits en categoria Leví, l'altra colla d'aquesta categoria, també des de la ciutat de Lleida, ara sí, Escarlata. Endavant. Colla Escarlata de Lleida, categoria Aleví. Molt bé, molt bé. Aquí hi ha moltes hores d'assaig, poca broma. Anem avançant de la categoria Aleví, passem a la categoria infantil. Amb el número 4 i des de la Segarra ens arriba la colla Demà i Jovencells. Un fort aplaudiment, són els nens i nenes de color vermell que venen des de Cervera i que ara estan fent la seva entrada aquí a la part central d'aquest carrer. Colla Demà i Jovencells de Cervera. I continuant amb categoria infantil, una altra colla de la ciutat de Lleida, amb el número 5, la colla Guspira. Endavant. El canter del grup sardanista Montserrat, aquestes colles infantils i alevins, amb la faixa de color groc, la faixa del grup, són la gent de la colla Guspira, categoria infantil. I continuem amb categoria gran, amb el número 2 i també des de Cervera, la colla Jovencells. Un fort aplaudiment. Una de les colles més veteranes de les nostres terres, del campionat sardanista de la terra ferma, de color vermell-morat, que estan ara passant, a punt de passar per davant de la cobra. Des de Cervera, colla Jovencells. I passem d'una colla més veterana a una colla més juvenil. És la colla que ara mateix està al lloc d'honor d'aquest campionat de la terra ferma, en primera posició, venen des de la ciutat de Lleida i són la colla Dols Infern, de color groc a la faixa. Un fort aplaudiment, colla Dols Infern, colla provisionalment campiona al campionat sardanista de la terra ferma. I continuant amb categoria gran, estan a punt de sortir una gent que venen de Balaguer, des de la ciutat comtal, amb la camisa de color blau, són la colla Verge del Miracle, que s'hauran d'esperar a que la gent de Lleida acabin de fer el seu galop de fantasia. Ara sí, Verge del Miracle, endavant. Ara estan passant per aquí, pel carrer Agustí Ros, el nou marc d'aquest concurs, la colla Verge del Miracle de Balaguer, la ciutat on desemboca el riu Sió passa per Agramunt i desemboca a Balaguer, per tant no venen de gaire lluny, són d'aquí al costat de casa. I ara continuem amb la gent de casa, amb les colles d'aquí d'Agramunt, i comencem amb el planter, amb la gent infantil, amb la gent dels cursets de sardanes del Saltim i Valler. Un fort aplaudiment pels nens i nenes de l'escola Mare de Déu dels Socors, nens i dels Socors, d'aquí d'Agramunt. Segur que hi ha molts pares aquí aplaudint. I a continuació, la gent de l'escola que estem aquí davant, de l'escola Macià Companys, també del Pla Saltim i Valler. Un fort aplaudiment
els sardanistes del demà, pel planter Agramuntí. La colla, la gent del Sant de Vallem de Macià Companys, que estan també entrant en aquest espai del concurs. Un fort aplaudiment també per aquesta gent d'Agramunt, per aquests nens i nenes del Pla Saldem i Vallem. És el futur de la sardana, veient aquesta força que teniu els joves d'Agramunt està absolutament assegurat. Ja ho veieu, hi ha 4 grups escolars sardanistes d'aquí d'Agramunt, 2 grups del Col·legi Verge dels Socors i 2 grups del Col·legi Macià Companys. Ara estan entrant la gent més gran de l'escola Macià Companys, el grup més gran. Un fort aplaudiment, vigileu amb els pots que no us trempuixeu, que ho feu pel mig. I els més grans de l'escola Macià Companys han decidit fer aquests punts, aquest galop de fantasia tan original i tan bonic, que jo crec que es mereix un fort aplaudiment. I per acabar el concurs, ja veig, això són moltes hores d'assaig, Això són moltes hores d'assaig. Els pares que pensaven que fan tantes hores assajant aquesta canalla, doncs aquí hi ha el dia a dia, Ara és l'hora de la veritat. I per tancar aquest galop de color verd són la gent veterana ja, porten molts anys ballant i portant el nom d'Agramunt arreu de Catalunya, amb la faldilla i els pantalons de color verd. És la colla Estol Espígol, colla campiona en la modalitat de punts lliures del campionat de la terra ferma, una de les colles punteres de les nostres terres. Jo crec que també es mereixen un fort aplaudiment. Colla Estol Espígol, benvinguts a casa. Elegància, veterania, saber fer, estil, això i molt més va lligat amb aquests colors, els colors d'Agramunt, la colla Estol Espígol, que per un dia a l'any són els anfitrions després d'haver portat el nom d'Agramunt arreu de Catalunya. Avui toca jugar a casa, ballar a casa amb aquest concurs.